Hola, bon dia. Benvinguts al Fòrum Social Pere Tarrés al País. Moltes gràcies a tothom per l'assistència. Tenim un centenar de persones inscrites, que ja és un indicador de l'interès que genera el fenomen migratori, tenint en compte la quantitat de propostes d'actes online que s'organitzen actualment. Per a les persones que no han participat mai en aquest esdeveniment, us expliquem breument com funciona el Fòrum Social Pere Tarrés, que ja fa més de 15 anys que se celebra en col·laboració amb el diari El País. Per enriquir la reflexió amb diverses mirades i per agilitzar l'acte, que sempre és més feixuc a través de la pantalla, en aquesta ocasió hem previst un format més dinàmic. Es tracta d'un diàleg sobre les migracions a les dues bandes de l'estret amb dues mirades complementàries, la de la Gemma Pinyol Jiménez i la de l'Àlvar Sánchez, dinamitzat pel degà de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés, el doctor Joan Andreu Roig Escarpeta. A continuació, obrirem un espai de col·loqui moderat pel periodista del País, Tomàs del Clos, on podreu formular les vostres preguntes als ponents per escrit a través de l'eina de xat. Us demanem que ho feu a través de l'eina de xat i no la de preguntes i respostes perquè tothom pugui veure les consultes. Moltes gràcies. Joan Andreu? Bé, moltes gràcies, Isabel, i bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta edició del Fòrum Pere Tarrés, que hem volgut titular Dues mirades a les migracions a cada banda de l'estret de Gibraltar. Com sabeu tots, m'imagino, les migracions són un fenomen estructural de les entitats socials i col·laborem i treballem donant les situacions de desigualtats i de risc d'exclusió social que afecten a les persones migrades. I aquest fòrum vol precisament aprofundir sobre les realitats de les persones migrades, tenint en compte tant la part de l'origen, de grup significatiu d'aquestes persones immigrants i, per tant, la part de les causes del fenomen migratori i també valorant el context sociopolític a Europa i a Espanya. No? Vull afegir també que la Fundació Pere Tarrés, des de la Fundació Pere Tarrés, tenim un gran interès en aquest tema perquè treballem també amb persones migrades a través de diversos programes, serveis i projectes que es dirigeixen a aquest col·lectiu, raó per la qual tenim un interès particular en promoure aquest tipus d'espais tan informatius i com i de debat, no? Creiem com a punt de partença que els marcs legals i les polítiques migratòries de la Unió Europea i d'Espanya impacten directament sobre els drets de les persones migrades. I ara encara més amb la realitat que s'està vivint, per exemple, a Ucraïna i les conseqüències que està generant a molts nivells, incloent la mobilització forçada de milers de persones, no? Per entendre les situacions que aquestes persones viuen, necessitem, per tant, conèixer les causes que impulsen la migració, però també la realitat a les societats receptores a Europa i, en concretament, l'estat espanyol. La migració de persones demandants d'asil i els de les joves migrants sols o soles són dos fenòmens que es deriven dels contextos polítics i legals actuals a Europa. El fenomen dels i les menors que emigren sols o soles és un exemple de la falta de reconeixement de drets quan la lògica del control de fronteres xoca amb la protecció dels drets de la infància, en aquest cas, infància migrada. Cal subratllar també que l'última modificació del reglament d'estrangeria posa en evidència la manca de drets patida per al col·lectiu dels joves emigrants sols o soles i els reptes pendents per a la millora de les seves condicions de vida a la nostra societat. Per això, conscients de tot això i conscients d'aquesta realitat complexa, per aquest fòrum tenim a dues persones convidades, les quals agraïm molt el seu interès i la seva participació per ajudar-nos a aprofundir sobre aquesta realitat complexa però importantíssima. Per un costat tenim la Gemma Pinyol. Bon dia, Gemma. Gràcies per estar amb nosaltres. És directora de Polítiques Migratòries i Diversitat a Instrategies, que es defineix, per la informació que he trobat, Instrategies és un think and do,
és a dir, una entitat que pensa però al mateix temps realitza activitats especialitzada en afers europeus i internacionals i es focalitza sobretot en mobilitat, migracions i gestió de la diversitat. És coneguda també per les seves aportacions als mitjans de comunicació i ens aportarà una visió ampla de la qüestió migratòria atenent a les conseqüències de les polítiques migratòries actuals a Europa i a Espanya i com aquestes polítiques afecten a les persones demandants d'asil i als joves emigrants sols o soles. I per un altre costat tenim també, i agraïm molt la presència també de l'Àlvar Sánchez. Bon dia, Àlvar. Ell és director de la delegació diocesana de migracions de Nador, al Marroc. Tot i que avui penso, Àlvar, que ens estàs parlant des de Tànger, no? Sí, entès bé. L'Àlvar ens aportarà la visió sobre la realitat en el territori d'origen de les migracions, en aquest cas el Marroc i en concret la part de Nador. Ell crec que ens aportarà, estic segur que ens mostrarà, ens aportarà quines són les causes que originen aquestes migracions i quines són les vivències que té en relació amb aquestes persones des de Nador amb la seva tasca com a director de la delegació de migracions. Dit això, i de cara a poder agilitzar més les intervencions i les contribucions dels nostres ponents, hem pensat d'anar apuntant alguns temes concrets per tal que tots dos ens puguin donar les seves impressions. I de cara a encetar el diàleg, començaríem per un tema molt important, òbviament, vist des de les dues vessants dels nostres panelistes. Jo per això demanaria primer a la Gemma si ens podies explicar una mica quines són les principals disfuncions de les polítiques migratòries actuals a l'estat espanyol i a Europa. I després, Àlvar, si pots complementar el que ens pot dir la Gemma sobre els efectes que tenen aquestes polítiques a la frontera i quines són les raons de les persones per migrar. Per tant, Gemma, si tens la paraula. Doncs moltes gràcies i m'agradaria començar agraint-vos la invitació i l'oportunitat de compartir espai amb l'Àlvar. Clar, quan parlem de les disfuncions de les polítiques migratòries, el que em sembla important és que comencem a definir què són les polítiques migratòries. I les polítiques migratòries, bàsicament, són els instruments que tenen els estats per gestionar l'entrada de persones que no són nacionals en el seu territori. Les polítiques migratòries són una foto de la societat, és a dir, una societat no democràtica tindrà polítiques migratòries no preocupades pels drets humans. El repte, i em sembla important assenyalar-ho, de les societats democràtiques és tenir polítiques migratòries que respectin la legalitat vigent, la legalitat internacional, del dret públic internacional. A partir d'aquí, amb aquesta fotografia, hauríem d'entendre que les polítiques migratòries són aquelles que des de l'entrada fins a la integració i inclusió de les persones migrants les acompanyen per protegir els seus drets i facilitar la seva incorporació a la societat. Quan comencem a parlar de disfuncions? Quan això no s'esdevé. Nosaltres tenim polítiques migratòries que en aquests moments, més que centrar-se en la gestió de l'entrada i la incorporació de persones estrangeres al nostre territori, es centren en controlar les fronteres dels nostres estats. Això passa a Espanya, però passa també en els països de la Unió Europea. Després segurament en podrem parlar amb més detall, però aquesta distorsió dels objectius de les polítiques migratòries, és a dir, centrar-se en l'àmbit del control fronterer, distorsiona totalment el procés perquè, a més, impacta claríssimament amb les persones que poden ser susceptibles de sol·licitar asil. A més, no protegeix els drets a frontera, que és un tema que és molt més seriós del que sembla moltes vegades quan en parlem. I m'agradaria assenyalar que, a part d'aquesta mancança, diguem-ne, de la perspectiva de drets humans, trobo que una de les disfuncions més importants que tenim en el nostre escenari, parlar de polítiques migratòries, és la falta de diàleg social sobre el que volem en termes migratoris. És a dir, les polítiques de migració no són objecte de debat públic sensat. El debat està sobre si la gent li agrada o no li agrada la immigració i no sobre quin model de gestió migratòria hauríem de tenir. I això genera, al meu entendre, una nova disfunció
Perquè ens el treure'l del debat públic, diguem-ne, quin tipus de polítiques migratòries tenim, de fet ens estem traient la possibilitat de parlar de quin tipus de societat volem ser. I una societat que bàsicament controla no és el mateix que una societat que acull o protegeix els drets. Molt bé, Gemma, si em permets, et trec una mica més d'informació. Crec que una de les realitats amb les polítiques migratòries és que, tot i la intenció de tenir una política comuna europea d'última dècada, potser una mica més, ens ha demostrat que les polítiques són moltes polítiques. Tu creus que realment es pot arribar a una política migratòria comuna i coherent, donat el mapa de la situació política a Europa en l'actualitat? Mira, fa 20 anys que construïm la política europea d'immigració i asil. Hem avançat en moltes coses, no es pot dir que no, perquè realment l'espai europeu té un dels mecanismes més desenvolupats en matèria migratòria de manera compartida, però quan abans deia que són els estats els que maneguen els temes de les polítiques migratòries, és una evidència. I els estats en aquests moments no volen cedir més competències a la Unió Europea, per tant, la possibilitat de tenir una política comú és en aquests moments complicada. Tindrem mecanismes comuns per gestionar certes coses, però no una política entesa de manera integral. També voldria afegir que, vista l'escenari d'alguns països membres en aquests moments, no sé si ens interessa que marquin l'agenda. Perquè, i això ho podem parlar una mica més si parlem, per exemple, de com s'ha aplicat la directiva de protecció temporal, però vist el que estan dient alguns països, sobretot de l'est d'Europa, i senyalo clarament a Hongria i a Polònia com a exemples, però n'hi ha altres més, el seu model de política migratòria s'allunya tant dels principis fonamentals de la Unió Europea que ja no sé si ens interessa construir. És a dir, ens interessa construir amb ells si complim les normatives internacionals i europees, però si no, ens hem de posar sobre la taula, que jo crec que aquest és un debat que hem de tenir, què està passant a l'est d'Europa en relació al tracte que es dona a les persones migrants i a les persones refugiades. Moltíssimes gràcies. Precisament això al que em referia. Ara, Àlvar, si ens pots aportar la teva part, la teva visió de com aquestes polítiques afecten directament a les persones que volen migrar des del territori en el qual tu treballes. Mm-hmm. Moltes gràcies, Joan Andreu. Moltes gràcies, Gemma. Doncs em permeto compartir la pantalla per poder compartir també des d'on estem parlant, oi? I aquí, a veure si podem veure aquesta intervenció. Vinga, a veure com fem això. Bueno, doncs veieu, la Delegació Diocesana de Migracions ofereix un ventall divers de serveis a les persones en situació de mobilitat. Estem en aquesta frontera oferint atenció mèdica, també psicosocial, legal, específica per a la dona, educativa, acollida dels espais de residència per persones convalescents. Són persones les que veieu en la imatge que truquen a la nostra porta sovint havent normalitzat conductes de risc i abús. No? Al llarg de la ruta migratòria aquesta és una realitat. Tanmateix, és tan important la ferida d'aquesta frontera que aquest esforç dels equips que veieu des de diferents disciplines resulta molt, molt insuficient. I és per això que va arribar un moment que vam apostar per complementar la intervenció a la frontera amb els projectes de prevenció i protecció al país d'origen. D'aquesta manera, el que volem fer és connectar el nostre país, Marroc, la nostra frontera sud, amb els països d'origen. Estem a Guinea-Conakry, a Senegal, a Bissau, amb un únic objectiu, que és el de reduir els riscos vinculats a la migració irregular. I això ho fem mitjançant accions de sensibilització, informació i desenvolupament comunitari. També ens hem adonat de la importància que té el suport psicosocial a les famílies que han perdut éssers estimats en la ruta migratòria. I per això també assistim a la reintegració dels retornats. Bueno, doncs em pronuncio des d'aquí i des d'aquí tinc el plaer de compartir-vos aquestes reflexions. Aleshores, ens preguntaves, Joan Andreu, a propòsit de les raons que duen a les persones a migrar.
Aquí el que ens trobem és que la inseguretat alimentària és un dels reptes més urgents als quals s'enfronten molts països del continent. Estem parlant de que una de cada cinc persones, més del 20% de la població, pateix de gana a l'Àfrica. I l'any passat va ser més del doble de la proporció de qualsevol altra regió al món. Més de 100 milions d'africans es van enfrontar a la inseguretat alimentària i això vol dir un augment del 60% respecte a l'any anterior. I la situació empitjora. També tenim un tema d'injustícia ambiental importantíssim i és que Àfrica només emet el 4% dels gasos d'efecte hivernacle i tanmateix és el país més vulnerable als efectes del canvi climatològic. Són no poques regions d'aquest continent que experimentaran un escalfament mitjà de més de 2 graus durant les properes dues dècades. I clar, estem parlant d'un continent, el 70% de la població del qual viu de l'agricultura. Aleshores, aquest escalfament tindrà un impacte directe en l'accés a l'aliment de milions de persones. S'estima que només a la nostra part de l'Àfrica Occidental un 13% de la producció es veurà reduïda. Si bé no, la violència salafista sabem que va en augment a molts països del Sahel, també ens recorden els analistes de seguretat que sobretot és la desigualtat provocada per la mala governança la que està a la base d'aquesta escalada de violència a Burkina Faso, a Mali, a Níger, i que ha motivat que una bona part de la població s'arribi a identificar amb qualsevol grup com tal s'oposi al govern. Això és important retenir-ho. I també veiem com a diversos països de l'Àfrica Occidental la desigualtat actual el que està provocant és que un nombre creixent de persones no tingui accés, per exemple, a cap tipus de crèdit bancari. És a dir, per què dic tot això? Perquè el que volem subratllar és que cada cop és més difícil per a les generacions joves afirmar el seu dret a no migrar. I això ho hem de tenir molt en compte. O sigui, la desigualtat, que ha estat greument accentuada per aquesta llarga pandèmia, se suma a la resta de raons que hem llistat per les quals les persones es veuen forçades a abandonar el seu país. Moltes gràcies, Àlvar, per aquest apropament tan ample a aquesta realitat. La veritat, és un ventall complex i tremendament difícil de resoldre amb poques frases. No? I jo, seguint aquesta línia del discurs del nostre fòrum, ara us proposo de profunditzar sobre un altre aspecte del tema d'avui i començaria demanant-te, Gemma, si des del marc més general i la perspectiva en concret de Catalunya ens podries dir com afecten les polítiques migratòries als drets de les persones i a la construcció de societats democràtiques i cohesionades. No? I al mateix temps també després et demanaré, Àlvar, si ens pots compartir també aquest aspecte, com marca les vivències des de la frontera. Gemma, sisplau. Gràcies. M'agradaria només afegir una cosa al que deia l'Àlvar, perquè entenc que forma part de les disfuncions que dèiem i després ho lligo amb les nostres societats, que és el món avui en dia la majoria de persones es mouen per molts motius a la vegada. Nosaltres tenim un sistema de dret internacional públic que hem de protegir al màxim perquè ens l'estan intentant destruir, que diferencia aquelles persones que surten per motius X de les persones que surten per motius de persecució política o de violència o de vulneració de drets. Què passa i què vull dir amb això? Que nosaltres estem creant o estem intentant gestionar un fenomen amb instruments molt antics que segurament no s'han renovat. Jo soc de les que creu que s'ha d'obrir un debat i intentar saber com ho podem millorar, però també dic que em fa por que en obrir aquest debat perdem el que tenim, perquè l'escenari que tenim mundial no pinta bé en aquest sentit. Diguem-ne que avui, si obríssim el debat sobre qui és un refugiat, segurament hi haurien menys opcions que les que es van plantejar el 45. I això em ve a servir per dir què ens està passant a les societats democràtiques, perquè les societats democràtiques en aquests moments estem fent un plantejament deshumanitzador de les persones migrants.
va acompanyat segurament de moltes de les coses que veiem en els mitjans, que és veritat que només busquen la imatge de la crisi, és a dir, no pensen en el valor afegit que tenen en les nostres societats les migracions i les persones migrants, perquè en realitat no hi ha cap societat que no hi hagin persones migrants, i qualsevol societat que no té persones migrants és una societat fracassada, perquè vol dir que ningú té interès en anar-hi. Però clar, si això ho construïm amb aquest discurs deshumanitzat, catastrofista sempre, una mica paternalista en les mirades, el que estem acabant en les nostres societats és generant espais de desigualtat molt profunda amb les persones migrants. I aquestes desigualtats després moltes vegades adquireixen caràcters de discriminació. I jo crec que aquest és un espai que hauríem de dir, perquè les persones migrants no són les responsables del racisme, però són les víctimes d'un racisme estructural que no podem, moltes vegades, no volem abordar o no volem treballar suficientment. Jo crec que la immigració fa una foto de la societat, ho deia abans, de la societat que volem ser, i en aquests moments la societat que volem ser, i parlo en general, òbviament entenc que les persones que ens segueixen en aquests fòrums estan interessades i segurament tenen una perspectiva diferent, però la societat que volem ser en aquests moments no sembla molt receptiva a tractar totes les persones igual, que és el que es mereixeria. Hi ha una mena de discriminació, a vegades passiva i altres vegades més activa, que bàsicament el que ens està posant, o ens hauria de fer posar l'atenció, és en dir que estem perdent valors bàsics de la convivència democràtica, que és el respecte a l'altre en el seu context de diversitat. I jo crec que hem normalitzat, i això em sembla molt greu, discursos xenòfobs i racistes a uns nivells que són inesperats. Nosaltres havíem viscut amb la creença que això no passava a Espanya, perquè durant molts anys Espanya, com Irlanda o Portugal, no tenia un partit xenòfob a les administracions o en els governs. El que hem vist és que en realitat, quan han aparegut, han crescut exponencialment. Ja entenc que no només és aquesta la raó, però és veritat que en el seu discurs han normalitzat la criminalització de les persones migrants, la criminalització de grups especialment vulnerables com són les persones menors, i tot aquest soroll, clar, aquest soroll el percep la gent, l'escolta, el sent, i acaba reconstruint i reformant el que haurien de ser els principis democràtics, que, repeteixo, és el respecte a la diversitat, la protecció de les minories en un marc de majories. Això és, diguem-ne, un espai de protecció de drets que no podíem perdre. Jo crec que hem de ser més seriosos en assenyalar que la immigració no és un repte ni un problema per les nostres societats, però el racisme, la xenofòbia, les desigualtats i la discriminació sí ho són. I això són els instruments, o sigui, hem de construir polítiques públiques que entenguin que aquests són els enemics de la convivència i que, per tant, el que hem de fer és treballar per anar contra aquests elements, que ja dic, el racisme, la xenofòbia, la discriminació i les desigualtats. Tot ho demés és embolicar el discurs i intentar crear oposició entre les persones, que no portarà res de bo. Això és el que simplificaria, per no robar més temps. Doncs moltes gràcies, Gemma. Em permeto afegir una cosa que m'ha fet pensar molt el que deia Sara, que no fa gaire llegia un estudi sobre la producció de pel·lícules i sèries de televisió, que ara estan en boom, no? On es toca el tema de la migració, i un estudi que començat a fer, no recordo el nom de la universitat, que és exactament als Estats Units, que deia que aquestes produccions que volen inicialment crear una sensibilitat sobre la realitat de la migració, en canvi el que generen és una reacció en contra, és a dir, protegim-nos davant d'aquesta realitat i no pas una... Per tant, crec que corrobora el que ens dius sobre aquesta tendència més xenofòbica que va més enllà purament de les polítiques migratòries mateixes. Àlvar, des de l'altre costat de la frontera, si ens pots il·lustrar la teva experiència també en aquest camp. Moltes gràcies. És impressionant com les narratives contribueixen a crear pensament i van modificant la consciència col·lectiva en l'atensament a una realitat, bueno, com és la que estem debatint avui. És impressionant, i aquí toquem un punt clau. Torno a compartir pantalla per a veure. Vinga, aquí tenim, imagino que, d'acord, vinga. Aquí tenim en aquesta frontera,
molt condicionada per una política migratòria determinada i també per un discurs, no? Com impacta aquest discurs deshumanitzador, catastrofista, que ens comentava la Gemma. Per una banda, en aquesta frontera, està regida per un marc de política migratòria que és la del país del Marroc, que és l'Estratègia Nacional d'Immigració i Asil, que defensa una gestió de les migracions basada en el respecte als drets humans i destaca les oportunitats i els beneficis de la migració. Això ho podem llegir. No obstant, malgrat aquest marc tan positiu, la realitat que coneixem tots és que s'impedeix amb violència a les persones accedir al territori espanyol. Per què? Doncs l'externalització de fronteres és la resposta, no? Que és l'externalització de fronteres, ho sabem bé, però per si algú no està familiaritzat amb els conceptes, és doncs, que a la pràctica les persones, especialment migrants i sol·licitants d'asil, queden exposades a controls molt abans d'arribar al territori europeu, no? Aquesta pràctica queda recollida en el nou pacte sobre la migració de la Unió Europea adoptat al setembre del 2020. Nosaltres estem en un lloc que forma part d'aquest àmbit de cooperació bilateral en polítiques d'externalització de frontera. I és una arquitectura de política securitària orientada al control de flux migratori la que fa possible aquestes mesures actuals de dissuasió, contenció, devolució de persones en situació de mobilitat. Anem a lo concret, no? Què és vivència i com impacta això. A Nador, prop de Melilla, on vivim, les polítiques migratòries d'externalització i control de frontera de la Unió Europea han militaritzat el nostre context i han empès les comunitats de migrants cap a les ciutats del sud. Parlo de l'Ajunt, de Dakhla, de Tantan. Conseqüència, doncs, que arrisquen cada cop més persones la vida en la ruta més perillosa, que és la de les Illes Canàries. Actualment, la ruta de les Illes Canàries, tot i ser la via més letal per accedir a Europa, és la més freqüentada. L'any passat, 124 naufragis i un total de 4.016 víctimes, segons els nombres i les dades del col·lectiu Caminando Fronteras. I quan parles, quan ens pregunteu sobre la vivència, la nostra vivència, fa mal reconèixer-ho, però és aquesta, que és que a mesura que augmentem el nombre de projectes per donar una resposta humanitària a aquesta realitat, millorem els perfils dels nostres equips i anem implicant finançaments i treballar en xarxa i tot el que vulgueu, doncs ens allunyem, malauradament, d'aquest objectiu per nosaltres sagrat de protegir la vida i evitar la mort de les persones més vulnerables. I com enteneu bé, us parlo d'impotència i de frustració. I agraïm molt aquest debat perquè tots els que estem aquí defensem que les societats democràtiques i els estats de dret no podem consentir la criminalització de les persones que escapen del conflicte, de les conseqüències de la degradació ecològica o dels desastres naturals. I ens identifiquem, no?, amb les paraules que fa unes setmanes ens recordava l'alta comissionada adjunta de l'ONU per als refugiats quan parlava que les devolucions en calent o pushbacks d'aspirants d'asil doncs, són senzillament il·legals. Doncs aquestes són les que, malauradament, es veiem sovint en aquesta frontera. Gràcies. Moltes gràcies, Álvaro, i gràcies també per il·lustrar-nos d'aquesta forma tan viva aquesta realitat que ens fa tocar molt de peus a terra en relació al debat que estem realitzant ara. Jo voldria també preguntar-te, clar, òbviament ara, el nostre debat, el nostre fòrum està centrat en el tema de la frontera al sud d'Espanya, però crec que sí, segurament ens ho pots explicar breument, el tema també dels moviments migratoris dintre d'Àfrica mateix, que no podem oblidar que no és simplement un procés que es viu des d'Àfrica vers Europa, sinó que és un procés intern
molt, molt més vius. Podries comentar alguna cosa al respecte? Pràcticament la meitat de la població en moviment del continent es queda, resta al continent. És a dir, estem parlant de països amb pocs recursos que són molt solidaris cap a les poblacions desplaçades de països veïns. Aleshores, quan parlem, no, o llegim aquestes imatges de onada, atac, invasió, estem parlant, sincerament, d'una quantitat de persones, diria que irrisòria per la capacitat del nostre continent europeu. Estem parlant d'una diferència que bueno, nosaltres vivim en la setena frontera més desigual de tot el continent, però és que quan consideres el conjunt del continent africà amb el de la Unió Europea, te n'adones que clar, el conjunt del PIB africà no arriba al 10% del PIB europeu. És a dir, aquesta desigualtat és una provocació. I tot i així, només la meitat de la població en moviment surt del continent i no arriba ni de bon tros tota Europa, sinó que, evidentment, es reparteix pels altres continents. És a dir, la població que Europa cull del continent africà, bueno, mirem-nos-ho bé. Ho podria, després puc donar dades del nombre de persones que estan en territori espanyol en situació d'irregularitat administrativa. Quantes, llenço la pregunta als oients, quantes creieu que són africanes? De les 600.000 persones en situació d'irregularitat administrativa, quantes penseu que són africanes? Ens pots donar la resposta ara que estem en el tema? Doncs no arriba ni al 10%. I d'aquestes 9, i pico africanes, la meitat doncs són magrebins. És a dir, que persones de l'Àfrica subsahariana estem parlant de tres decenes de milers de persones, és a dir, de molt poqueta gent, sobre les quals justifiquem polítiques que construeixen CIEs, CETIs, CATES... Bueno, en fi. Doncs, gràcies, Àlvaro. Ara tenim encara un temps per poder anar aprofundint sobre el tema. Jo ara voldria també posar-vos el que hem vist, diguem-ne, les conseqüències de les polítiques i tot això, però voldria entrar en el tema de l'impacte d'aquest control a les persones que creuen o intenten creuar l'estret, no? Però per fer-ho demanaria, Gemma, si ens poguessis ajudar a entendre millor la lògica de les fronteres, no? Perquè no deixa de ser el tema focal del nostre debat, però que és una realitat mil·lenària, però que s'ha anat transformant també. Si ens poguessis aportar algunes reflexions al respecte. Fas preguntes molt complicades, però jo intento dir el que una mica vull. Però no, ho dic per recollir el que deia l'Àlvar, perquè em sembla molt important, perquè nosaltres hem creat un... O sigui, primer, les fronteres han existit sempre, que des que tenim estats-nació existeixen, eren més o menys poroses segons els moments, o sigui, això sempre ha passat. El moment que estem vivint ara de protecció de les fronteres no crec que tingui tant a veure amb els moviments migratoris, sinó una cosa que ha dit l'Àlvar, que són les desigualtats del món. I llavors les polítiques migratòries en aquests moments s'estan convertint en instruments geoestratègics per treballar en un món on només vols els que s'assemblen a tu, perquè no tens cap mena d'interès en intentar que la resta del món es desenvolupi. Això és un debat que hem perdut, és una dècada que ja ha quedat enrere. Avui en dia el debat públic sobre l'ajuda al desenvolupament o per què hem de canviar les polítiques públiques que realment deixen a molts països en situació de dependència i no són les polítiques d'ajuda al desenvolupament, són les polítiques fiscals, les polítiques comercials, les polítiques agrícoles. És a dir, totes aquestes reflexions ja han sortit de l'escenari. Llavors, què tenim? La imaginària aquest d'un món que vol venir a casa nostra a prendre'ns el poc que tenim. I llavors, amb aquest imaginari, les fronteres adquireixen un valor simbòlic molt important. És real? I aquí m'agradaria assenyalar-ho recollint el que deia l'Àlvar. No és real. En aquest moment, al món hi ha un 3,4% de persones que són migrants internacionals. És a dir, el 96% de la població mundial ha nascut al país on viu. Estem parlant d'un número petit en termes de població mundial. Les migracions transcontinentals, és a dir, aquelles que creuen de continent a continent, encara són més petites, perquè, com bé deia l'Àlvar, la majoria de moviments migratoris es donen en l'àmbit regional. Què vol dir això? Que tot aquest debat sobre l'arribada d'Àfrica a Europa
en el qual alguns viuen, bàsicament, creant pors i tal, numèricament parlant, no és tan important. No és important en terme numèric, en terme qualitatiu, quan la gent es mou en situació de vulnerabilitat, òbviament és important. Però aquest imaginari què ens permet? Ens permet construir les fronteres com el gran element defensor de tot. Hi ha una cosa que em sembla també important per posar dates a les coses, és quan parlem, per exemple, de la gran batalla que en aquests moments té la majoria de països de la Unió Europea, Espanya entre ells, la lluita contra la immigració irregular. Que això és l'excusa per dir hem de protegir més les nostres fronteres perquè la immigració irregular no pot venir perquè tot ho hem de fer bé. Aquí hi ha dues derivades importants. La primera és la irregularitat a casa nostra no és per entrada per frontera marítima. La irregularitat a casa nostra es dona perquè la gent entra regularment i resideix irregularment, és a dir, perquè deixa passar els seus visats. Què vol dir? Que si la preocupació real dels nostres governs fos acabar amb la irregularitat, hauríem de pensar maneres per reduir la irregularitat en la residència. Estem fent això? No. Estem dedicant molts recursos i tota l'atenció a l'entrada irregular per via de fronteres, que ja us dic, és minoritària i molt petita. Per què? Perquè en l'imaginari és molt més senzill construir aquesta idea de el mur que ens protegirà sobre una cosa que no tenim. Clar, la construcció d'aquests murs, primer, no resol el tema de la irregularitat de les persones que hi són, això és una evidència, però a més genera altres problemes. Un molt greu és el que em sembla que és obvi, que és afecta directament el dret d'asil. Perquè una persona sapiguem si és o no és sol·licitant d'asil, hem de poder estudiar el seu cas. Si nosaltres diem que és una persona part d'aquest fenomen de la immigració irregular i vol dir que ja no el deixem entrar, no estarem estudiant mai el seu cas. És a dir, la construcció de la lluita contra la immigració irregular, en realitat, és un atac directe al dret d'asil. I això no ho veiem, perquè hem normalitzat que la lluita contra la immigració irregular és molt important perquè vés a saber què són. Una altra cosa que no fem és dir que la gent entra irregularment quan ho intenta perquè no hi ha vies regulars d'entrada. Perquè els sistemes que tenim a Espanya i a la Unió Europea són tan minúsculs i tan estrets que no hi ha moltes portes d'entrada correctament. Tampoc estem fent aquest debat. I després dues coses més que jo crec que posen en èmfasi aquesta idea de convertir la frontera en el símbol del control de l'Estat, en aquesta manera de parlar de la seguretat de l'Estat més enllà de la seguretat de les persones. Per una part, el que ja comentava l'Àlvar, la securitització, és a dir, aquesta militarització de les fronteres, aquesta posada en escena amb tots els instruments que podem, els tancs baixant a les platges de Melilla per posar-ho tot així com més dantesc i més exagerat i que la gent tingui la sensació de por més intensa. I després el tema de l'externalització. I aquí voldria fer un matís perquè nosaltres estem cooperant en molts països en matèria de governança migratòria. Jo soc de les que sempre he pensat que la governança migratòria s'ha de fer en altres països, perquè el diàleg en matèria migratòria és imprescindible que parlin els països d'origen, de trànsit i de destí. Ara bé, estem parlant de la governança migratòria total o estem només parlant una altra vegada del control de fronteres? I clar, això és el que estem fent. Quan parlem dels debats que hi ha en molts països, no estem parlant de quins mecanismes podem pensar per millorar la circulació de persones de manera regular i digna, que no hi hagi espais de vulneració de drets durant la ruta migratòria. Tot això no està en el debat. En el debat està quan em pots ajudar a fer que les persones no arribin a la meva frontera. Què vol dir? Que la frontera del Marroc que veiem, la frontera nord del Marroc, és una cosa, però la que no veiem, que és la seva frontera sud, encara és pitjor. En vulneració de drets, en discriminació també de persones d'origen subsaharià. I aquests elements, a més, i això sí que em sembla paradoxal, ens posen en una situació de dependència d'aquests països. Perquè si tu li dius a aquest país que sigui el teu gendarme, hi posa un preu. I molts dels països que ens envolten no són països especialment respectuosos amb els drets humans, amb el qual nosaltres estem pagant un preu sense mirar com es protegeixen els drets humans en aquest sentit. Si la paradoxa de la seguretat és que en nom de voler-nos protegir, hem acabat posant la nostra seguretat en mans de països tercers que no són democràtics. Em sembla tan, diguem-ne, aberrant en termes de política pública que això és el que estiguem normalitzant i que no siguem capaços d'entendre que per aquesta construcció, aquest imaginari que deia l'Àlvar, estem desfent tantíssimes coses
que clar, hi ha un moment, i potser és perquè aquestes setmanes estem tornant a repetir moltes de les coses que havíem dit, però hi ha un moment de cansament de dir, és que ho estem veient, ho portem avisant molt de temps, estem degradant les nostres democràcies a costa, a més, dels drets d'altres persones, cosa que ja em sembla una cosa que hauríem de començar a dir en veu alta que prou, que ho hauríem d'intentar reconduir el més aviat possible. Gràcies, Gemma. Te'n surts molt bé amb les preguntes complicades. Jo crec que portes el tema a una qüestió que és encara més profunda i complexa, que és la manera com entenem la frontera. No? Trobo que aquestes apreciacions són molt, molt valuoses. Àlvar, tu estàs a la frontera, per dir-ho així, vius el dia a dia amb les institucions amb les quals col·labores. Ens podries compartir també les teves impressions o reflexions al voltant d'aquesta temàtica? La qüestió de l'imaginari com a catalitzador d'una construcció col·lectiva que justifica o que permet justificar o normalitzar aquest atac directe que ens comentava la Gemma, per exemple, el dret d'asil, és de primera importància i una prioritat. És a dir, per què? Perquè moltes vegades és un atac homicida i ens fa reconèixer que nosaltres doncs, potser tampoc no som tan respectuosos amb els drets humans com ens pensàvem. Comparteixo pantalla. Vinga. Aquí tenim clar, una de bona, no? Quina és la lògica? Quina és la lògica, diguéssim, d'aquesta frontera, d'aquest control i d'aquesta inversió europea creixent en tecnologies i en efectius de control? Bueno, simplement una dada. Frontex, quan es va crear el 2004, constava de 45 efectius i segons el pressupost de la Unió Europea per al 22-29, Frontex rebrà més de 5.500 milions d'euros durant aquest període amb l'objectiu d'arribar a 10.000 efectius en 2027. Segons el col·lectiu Caminando Fronteras, l'any passat van morir més de 4.400 persones a les rutes d'accés a Espanya. Entre aquestes dues dades hi ha una relació. I és que cada any es multiplica per dos el nombre de persones que moren, o podem dir, si voleu, són induïdes a la mort davant de les nostres costes. I és per això que fa un parell d'anys l'Acord Penal Internacional va rebre una demanda legal acusant la Unió Europea i alguns dels seus estats membres de promulgar polítiques migratòries que tenen com a resultat la mort de milers de persones i la devolució il·legal de desenes de milers de persones. No? Aleshores, aquí tenim una lògica homicida que la volem posar al costat d'una altra lògica, que és importantíssima, la de l'aportació dels projectes migratoris a les nostres societats. Les dinàmiques migratòries de les dues últimes dècades a l'estat espanyol són superinteressants. Aquest gràfic que teniu en pantalla revela que el flux migratori és inversament proporcional al dinamisme de l'economia expressat en relació a les taxes d'atur. Què vull dir? Que abans de la crisi, que a veure, és aquesta línia, oi? La crisi 2007-2008, doncs bé, hi havia poc atur. És a dir, hi havia molta demanda de mà d'obra i, per tant, en vermell, la migració amunt. Com més atur, més migració. Després de la crisi, l'atur va creixent, la migració va davallant. Conclusió, les oportunitats laborals als països de destí són les que modulen, de fet, la integració de les persones migrants al mercat laboral. Han estat investigadors del Centre Nacional de Recerca Científica de França que han analitzat l'impacte de l'arribada de migrants sota una sèrie de categories econòmiques. I aquest treball, que ha estat publicat a la revista científica de Science Advances, mostra com els refugiats contribueixen a les economies dels països d'acollida. Estem parlant d'un estudi que ha analitzat 30 anys de dades dels principals països europeus i que bueno, posa en valor el rol dels sol·licitants d'asil i dels migrants en el PIB
els impostos i en l'ocupació dels països d'acollida. Aquest estudi confirma una idea dominant entre els economistes, i és que la migració té efectes positius i que són altres motius, allunyats de la racionalitat econòmica, els que alimenten el rebuig. Un punt més. Quin és l'abast de la nostra necessitat socioeconòmica de la contribució dels migrants? I això és al·lucinant. Són molts estudis demogràfics, tenim el de les Nacions Unides, el del Centre Wittgenstein, el del Centre per al Desenvolupament Global, que afirmen que la Unió Europea necessitarà desenes de milions de treballadors per sobreviure en les properes dècades i que no els tindrà si no deixa de ser una fortalesa contra la migració. Doncs ja han posat sobre la taula tres lògiques diferents. La lògica d'una creixent inversió europea en tecnologies i efectius de control. Una altra lògica, que és la del capital humà que truca a les nostres portes. I una altra lògica, que és la necessitat real de les nostres societats europees i el nostre sistema de convivència i model de societat. Doncs ens preguntem per què. Per què succeeix el que està succeint, no? Per nosaltres, aquesta és una pregunta que necessitem, diguéssim, respondre. Per què ens defensem d'un capital humà que necessitem? Si puc afegir una cosa, perquè em sembla... O sigui, és perquè, seguint el que diu, que comparteixo totalment, és que a mi tampoc em sembla gratuït. O sigui, que Europa i els països de la Unió Europea necessiten mà d'obra estrangera per sobreviure és una evidència. Que aquesta mà d'obra arribarà també ho és. El problema és en quines condicions arribarà. I aquest és el gran debat, perquè que arribaran, ho sabem perfectament que arribaran. Si no arriben amb drets, hi haurà algú que se'n beneficiarà, perquè sabem que els mercats irregulars de mà d'obra en aquest país funcionen i funcionen molt, ho podem veure al camp i en podríem parlar molt. És a dir, aquestes persones arribaran i contribuiran, però no rebran res perquè seran en una situació absoluta d'irregularitat. És a dir, el model que estem creant no és un model que digui no els volem. Diu, és un model que diu els volem però sense drets. I això encara em sembla, diguem-ne, en una societat democràtica més vergonyós, perquè en una societat democràtica els espais de vulneració de drets són elements que cal lluitar per evitar. Llavors, ho dic perquè normalitzarem això d'una manera, perquè les xifres són les que som. Els mercats laborals necessiten gent, nosaltres anem envellint, ho dic en aquest sentit en l'escenari europeu. Europa tampoc és el centre del món, però és un espai d'atracció per moltes persones. Arribaran, però arribaran en condicions molt precàries i víctimes de les explotacions i les vulneracions. Això també és una cosa que hem d'estar atents per evitar que, i atentes per evitar que no passi. Totalment d'acord, Gemma. Jo ara voldria aprofitar el que tots dos heu dit al final, centrant el nostre debat també en dos col·lectius que són més vulnerables, amb més perill de risc d'exclusió social, com són el dels joves migrants i el de les dones. Ens podríeu donar alguna pista sobre aquesta realitat concreta i les conseqüències que tenen aquestes polítiques? Gemma, sisplau. Aquí a mi m'agrada sempre separar dues coses. Una cosa és les persones vulnerables i les persones vulnerabilitzades. És a dir, unes persones que són vulnerables per la seva pròpia definició, i aquí els menors per mi ho són, només per mi, diguem-ne que és un constructe que tenim en el dret internacional que els ofereix especial protecció, perquè són persones que són menors, per tant tenen moltes limitacions i tal, i llavors aquestes persones són vulnerables, mereixen una atracció especial, i després les dones, que com a col·lectiu són molt més diverses, i jo crec que el que succeeix és que estan moltes vegades vulnerabilitzades per un sistema, per unes estructures i per unes dinàmiques que clarament les posen en una situació de discriminació o extrema vulnerabilitat. Un dels problemes que tenim en les polítiques migratòries és que, ja us deia, que estan pensades per un món segurament que encara no existeix, que ja no existeix, és que no tenen ni perspectiva de gènere ni perspectiva d'edat. Què vol dir això? Que hem convertit molts col·lectius en víctimes al llarg del procés migratori de molts abusos i molts espais d'explotació. I això jo crec que l'Àlvaro en pot parlar més perquè ells ho viuen en frontera, com arriba la gent, com arriben els menors, com arriben les dones...
de les dones que surten dels seus països, els processos migratoris irregulars són molt més llargs que els homes perquè estan plens de moments on han estat víctimes d'abusos, explotacions de qualsevol tipus i moltes n'hi arriben. En els processos de trasllat de, amb embarcacions, amb qualsevol cosa, també són les dones les que estan sempre en pitjor situació, en situació de més risc de vida i tot. És a dir, estem en un escenari... Clar, què passa? Que després nosaltres, quan aquestes persones arriben a casa nostra, les nostres polítiques públiques han de ser sensibles també a aquesta realitat. I tampoc ho són suficientment. Jo crec que nosaltres tenim un sistema d'atenció a les persones menors que jo crec que s'hauria de millorar en general, això és la meva opinió, vull dir que sempre s'hauria de treballar molt més també el fet de dels joves mòbils, diguem-ne. Jo crec que la reforma del reglament ha sigut un pas endavant molt important. M'agradaria veure com estan anant les xifres, però m'agradaria recordar que una cosa és la llei i una altra cosa són les pràctiques. Per tant, hi ha moltes persones i molts actors involucrats en ajudar aquests processos de migratoris que tinguin un final feliç i que les persones joves es puguin emancipar, en la que no només ha de participar, diguem-ne, el marc legislatiu, ha de participar la societat i ha d'entendre. Clar, jo vull dir que ho hem vist l'any passat, vam veure els discursos xenòfobs dirigits exclusivament contra els menors estrangers no acompanyats. Els hem convertit en un col·lectiu que són especialment vulnerables en els objectius dels comentaris més desagradables i deshumanitzants que he sentit en molt de temps. I la Fiscalia va dir que no eren discursos d'odi. Clar, això vol dir que hem de fer una reflexió que va molt més enllà de la llei, que té a veure amb els nostres components socials. I, òbviament, en el tema de les dones, qualsevol element que discrimini a la població femenina impacta de manera sempre doblement complicada a les persones, les dones migrants, que, a més, en el nostre país estan treballant en sectors molt específics de l'economia, en situacions moltes vegades d'irregularitat laboral, que això, a més, condemna a que no puguin tenir projectes de vida exitosos. Jo crec que això la pandèmia ho ha deixat i ho ha posat en evidència. Ho hem dit, s'ha assenyalat moltíssim, han sortit estudis molt interessants posant-ho. El que ara falta, em sembla a mi, és posar sobre la taula els instruments per corregir-ho, perquè si ho tenim identificat i no ho corregim és que ho permetem i això no hauria de ser el que hauria de passar. Que interessant, Gemma. Em quedo particularment amb aquesta distinció que fas dels col·lectius vulnerables i vulnerabilitzats, que crec que dona moltes claus per interpretar la situació d'aquests dos col·lectius que us demanava, el de les dones i els joves, els infants migrants. Àlvar, des de la perspectiva de la frontera, esperem la teva aportació. Gràcies, Joan Andreu. Nosaltres el que hem pogut veure és que, sobretot, l'impacte en dones i en joves durant aquest temps de pandèmia i ha estat fort en el sentit de que, per exemple, les xarxes de suport de les persones que són o bé les famílies, algun familiar o conegut que ja està als països de destí a Europa, o també les comunitats en país d'origen que els enviaven ajuda financera, aquestes xarxes s'han fragilitzat i perquè molts a Europa, moltes persones han quedat sense feina, sense un salari i als països d'origen la pandèmia també ha tingut un impacte fort. També s'han aturat les pròpies fonts d'autofinançament, no? Que a vegades és el comerç informal. També els seus projectes vitals s'han vist afectats. El confinament ha estat desigual segons el mitjà rural o urbà. Hi ha hagut confinament, l'encariment del lloguer, violència sexual, la impossibilitat de desplaçar-se, oi? Per tant, un augment de l'estrès important. Hem vist com aquesta situació ha anat generant al llarg dels mesos casos de desnutrició entre els infants, augment de malalties infeccioses també, i que un alt nombre de noies, diguéssim, han patit embarassos no desitjats. Per tant, ja ho veieu, no cal dir que les patologies relacionades amb la salut mental dels membres d'aquestes comunitats migrants han augmentat molt. I vull subratllar també
També un element importantíssim del capital humà del qual nosaltres ens estem defensant, diguéssim, com a societats de destí, que és una riquesa que alhora és bàlsam i guariment per les nostres ferides com a civilització. No? De què estic parlant? Estic parlant de que hem vist com les comunitats migrants han desenvolupat estratègies d'organització interna per donar-se un suport mutu i han creat entorns de protecció i seguretat. Això és una solidaritat excel·lent, extraordinària. Hem vist el factor de l'espiritualitat aquí. Parlo del factor Ramadan, és a dir, l'espiritualitat que es disposa a la persona durant el mes sagrat realment ha ajudat a viure moments de dificultat d'una manera, jo diria, que amb més esperança, amb més apertura a la transcendència i amb més resiliència. Són les comunitats les que ens han ensenyat que la vida no només consisteix a esperar que passi la tempesta, sinó aprendre a adeguar-se, a moure, a ballar sota la pluja. No? Aleshores, sentim que nosaltres, en certa forma, formem part d'una civilització que no troba la clau per reconduir les desigualtats, és evident, que està posant en risc el futur del planeta, que va desgastant les democràcies, que en certa manera formem part d'una civilització malalta, que van malaltint, a vegades la família humana, el regne animal, el planeta Terra, i volem i sentim que volem protegir les generacions futures d'aquesta civilització. I com fer-ho? No? Volem respondre al desig de guarir la nostra civilització, reconeixent l'autoritat d'aquestes persones que un dia varen ser víctimes i que avui són llavors d'esperança per a la família humana. Aleshores, aquí estem sacrificant a les nostres fronteres. Estem sacrificant a un capital humà que ven rescat de la nostra civilització. Molt bé, Albert. No, aquestes paraules que ens has dit, aquestes reflexions, crec que ens serveixen, no les voldria espatllar ara, però ens serveixen per cloure el diàleg que estem tenint, perquè ara hauríem de donar peu a les preguntes. Passo ara la paraula a Tomàs Desclos del diari El País, que farà anar recollint les preguntes i les formularà en ordre. Tomàs, tens la paraula. Bé, tenim un quart d'hora per mantenir aquest debat amb els assistents actuals. Jo demanaria que faci preguntes, sisplau, si es pot identificar per donar una referència sobre d'on venen les preguntes. En tot cas, n'hi ha una anònima que s'interroga sobre si creieu que les polítiques migratòries, fins i tot de refugi i d'asil, estan contaminades de racisme. Heu sentit? Sí, no sabíem qui li tocava respondre. Em sembla que ens hem quedat una mica... El que sigui més dolent. Àlvar, no sé si vols començar, si no... Sí, racisme, gràcies, Gemma. Doncs racisme, interès econòmic, perquè el control de frontera doncs sabem que mou molts diners, que és un gran negoci, i també hi ha un rèdit electoral evident. Segons quines narratives, nosaltres coneixem les dinàmiques de les societats i sobretot també de les societats bueno, doncs benestant, una mica envellides, una mica aïllades en la seva espera. Doncs clar, davant de la diferència, davant de l'evolució i de la transició a un model de societat que està per arribar i que s'està formant, el que fem és... Som refractaris, ens defensem. Aleshores, això evidentment té un rèdit electoral que hem vist en els darrers anys, en diferents llocs d'Europa. Jo només per afegir, jo no crec... O sigui, a veure, m'explico bé perquè no vull... No és que cregui que les polítiques migratòries són especialment racistes, és que jo crec que les polítiques migratòries, repeteixo, són una foto de la societat. Si la societat és racista, si la societat és xenòfoba, les polítiques migratòries respondran a aquests impactes. És a dir, les polítiques migratòries no han de ser. Tenen un punt de xenofòbia en el sentit que es distingeixen el nacional del no nacional, però ben corregit pot ser que no hi hagi ni diferència. És a dir, depèn del model. I això ho dic perquè moltes vegades ataquem a les polítiques migratòries perquè és el més visible, però no fem la reflexió de que s'estan construint perquè darrere hi ha una societat que ho veu bé.
I jo crec que aquesta és la reflexió important que ens hem de fer. Com hem arribat a un punt que les coses que estàvem explicant, que les coses que ens ha evidenciat l'Àlvaro amb les imatges i tot, les veiem normals. I jo crec que la reflexió, diguem-ne, no és només les polítiques migratòries, és un model de societat que hem decidit crear. Un dels assistents fa una pregunta en un marc imaginari que seria el de l'obertura de fronteres. I diu, quin impacte tindria aquesta obertura per a Europa i els països d'origen? I en l'imaginari popular seria una catàstrofe social pels estats de dret? Què significaria realment? O com es rebria una obertura de fronteres? Àlvaro, tu mateix. Estava pensant quan a la meva, diguéssim, infantesa, adolescència es van obrir les fronteres i vam començar a anar amb cotxe sense necessitat de pensar en un passaport i ens vam poder bellugar per Europa i vam conèixer altres llocs i altres comunitats, diguéssim, dintre d'un àmbit, d'un món religiós també diferent. És a dir, bueno, això ha estat un enriquiment, això ha estat una... Bueno, reflexe del que és aquesta frontera. És que aquesta frontera, clar, a l'imaginari el que ens ve, doncs que és dramàtica per tot el que hem explicat, però és que també és una terra de trobada. Aquí, en aquest lloc, cohabiten diverses cultures, la magrebí, l'europea, la subsahariana, moltes llengües, estem amb el rifeny, l'espanyol, l'àrab, el francès, el català, moltes religions, musulmans, jueus, cristians... És a dir, estem nosaltres mateixos, som fills d'un mestissatge. Aleshores, aquesta trobada és, bueno, és ferment dins d'una societat i d'un capital humà que necessitem posar en joc per construir la família humana de la nostra època contemporània i deixar-los a les generacions que vinguin un món millor. Sense aquest capital humà no ho podem construir. És a dir, endavant amb això. Jo en això sempre em surt la vena politològica i a mi m'agrada el discurs, però no sé com seria possible. Se'm fa difícil imaginar-lo amb l'utopia. És dir, a mi el que em preocupa és qui protegirà els drets de les persones que es mouen, si no sabem ni qui són. Perquè per què tenim l'Espai Europeu Lliure de Circulació? Perquè tenim un paquet de drets que permeten que si jo estic a França i em passa qualsevol cosa, els meus drets estiguin protegits com a ciutadana europea. Davant de la lògica del debat d'obrir fronteres, que a mi em sembla, en termes ideològics, em sembla molt positiu i em sembla molt interessant, la meva preocupació sempre és qui protegeix els drets de les persones més vulnerables. Perquè aquest és el punt de la qüestió. Fins que no trobem una manera on no sigui l'Estat només que protegeix els drets de les persones més vulnerables, no se m'acup com ho podríem fer, perquè no em puc imaginar un món on les persones es moguessin lliurement sense... Bueno, clar, ho hauríem d'entendre en un món amb igualtat, però en un món desigual, el forat que obrim d'explotacions i abusos i discriminacions és tal que en aquests moments, ja et dic que la meva part politològica entra en cinisme i diu vigilem moltes vegades quins discursos fem, perquè parlar dels drets de les altres persones quan els teus estan garantits no és just i no hauria de ser, diguem-ne, la base dels nostres debats. Gemma, hi ha una pregunta sobre Ucraïna i l'acollida express que s'està donant a les persones, als ciutadans que surten d'aquest país en comparació amb, per exemple, el tracte que reben menors migrants que porten anys sense poder regularitzar la situació. Aquesta desigualtat és feridora? Jo crec que en el tema d'Ucraïna hem de tenir una cosa present. Els tempos són comprensibles. És a dir, per què la Unió Europea respon abans que en altres situacions és perquè ha passat en 10 dies una xifra inèdita de persones refugiades que arribaven a 4 països de la Unió Europea, a més en un context on les persones d'Ucraïna tenien visat de curta durada Schengen, és a dir, que estaven. És a dir, s'havia de donar una resposta ràpida perquè la complexitat en termes diguem-ne, de casuístiques que es podrien donar era molt elevada. És a dir, jo en els tempos puc entendre les diferències. Ja em costa més entendre les diferències en qüestió diguem-ne, de per què aquests instruments, encara que hagués sigut més tard, no es van posar en marxa en altres moments. I aquí sí que crec que hi ha clarament un intent
que a més, de veritat, no crec que sigui per protegir les persones refugiades. Crec que és en aquests moments l'ús geoestratègic d'aquestes persones per posicionar-se en contra de Rússia, perquè clarament les persones de Polònia i Hongria estan sent molt solidàries, però els seus governs segueixen tenint polítiques molt restrictives. Què vull dir amb això? Que al final, en el món en el que vivim, a l'haver construït a les persones refugiades i migrants com a elements de desestabilització, perquè no els estan gestionant bé i no era tan complicat gestionar-ho bé, i no hauria d'haver estat tan complicat gestionar bé el número de persones sirianes que van arribar a les fronteres europees del 2015-2016 i que encara van arribant i que encara estan vivint o malvivint els camps de refugiats a Grècia. Per tant, la qüestió és, com que hem mal gestionat tot, hem convertit això en una situació de desestabilitat, se n'està aprofitant tothom. La resposta que s'ha de donar, en qualsevol cas, és la que s'ha donat. És a dir, s'ha d'ajudar les persones refugiades, perquè això és el que diu el dret internacional i és el compromís que hi ha. El debat de per què no s'han fet amb les altres persones, jo crec que sí que obre una reflexió també que hauríem de fer sobre quin model de societats estem creant. Perquè, de nou, el que posem en evidència és que normalitzem la discriminació i la desigualtat quan algú ens sembla més diferent. Jo m'agradaria, simplement per anar ràpid, dir que quan va començar la guerra de Síria, jo me'n recordo perquè m'ho van dir directament, algunes persones que em deien, sobretot si recordeu la foto del nen Aylan que va morir a les costes i va ser una foto, diguem-ne, que va donar la volta al món, deien, és que clar, aquesta gent sí som com nosaltres. Clar, jo és la primera notícia que vaig pensar de... A veure si et penses que el dret internacional està fet per la gent que és com tu. El dret internacional està fet per totes les persones. Faltaria més. Si no entenem això, ja no anem bé. Clar, ara ja m'he trobat que la frase ja no només la diuen uns quants, la diuen molts més. És, aquests sí que són com nosaltres. Darrere d'això, hi ha tants problemes d'entendre el que és el dret internacional públic, del que vol dir la igualtat entre les persones, que això és un exemple de per què està disfuncionant. Si us fixeu, el govern espanyol, que ha sigut molt generós amb la manera d'entendre la Directiva de Protecció Internacional, ha permès una regularització de les persones ucranianes que estaven a Espanya en situació irregular. Heu sentit algun comentari crític sobre aquest tema? No. Quan sabem que si posem sobre la taula algun altre tipus de regularització, el debat serà no crític, no. Serà violent i virulent. Què vull dir amb això? Que és que... Quan us dic que les polítiques migratòries només són una foto de la societat que estem, bàsicament us refereixo a aquests exemples. Allargar-nos ni les preguntes ni les respostes per poder donar cabuda a tothom. Un professor de la facultat, suposo que de la teva, Joan Andreu, Jesús Vilà, pregunta quins serien els temes crítics que caldria tenint en compte la formació bàsica de professionals de l'educació social i el treball social, al marge de la sensibilització en els drets humans. Això ja es dona per descomptat. No? I quina formació específica avançada de postgraus, quins temes serien els temes crítics a plantejar? En fi, ara no obrim aquí una llarga intervenció sobre currículums universitaris, però si podeu apuntar una mica els temes nuclears hauria de tractar-se més enllà de les prèdiques raonables sobre els drets humans. Àlvar. La frontera, la superació de la frontera interna és important i això ja és una actitud del professional. I apunto a si el llenguatge és el vehicle del pensament, necessitem construir narratives nostres davant de les quals poder oferir una resposta a la realitat i als altres. És a dir, en la mesura en què el professional no es defensi o no miri de respondre a una realitat problemàtica amb un imaginari, diguéssim, com el que sovint alguns mitjans ens posen al davant, millor. És a dir, hi ha totes unes xarxes de solidaritat, d'inclusió i d'hospitalitat que estan cada dia expressant una veritat. I la veritat és que en el moment en el que vaig decidir obrir la porta de casa meva i donar acollida al jove que necessitava un temps per trobar el seu lloc en aquesta societat, vaig rebre més del que vaig oferir. Aquesta és la narrativa de tota, diguéssim,
d'aquest professional, d'aquesta família humana, d'aquest model de societat que volem construir. El que la trobada és ferment d'una nova manera de mirar la realitat i de viure-la, i per tant també de celebrar-la. O sigui, necessitem atansar-nos a una realitat en clau celebrativa, en clau positiva, i tant de bo la nostra formació estigui impregnada d'aquest esperit. Això crec que és vital. No he respost, però he dit el que volia. Perdó. Mira, hi ha una intervenció que, més que una pregunta, és una opinió. La trasllado per aviam què us suscita, no? Diu, estava escrit que tard o d'hora el sud emigraria al nord. Els hem saquejat, els hem alterat la seva manera de viure. És impossible unes lleis de migració justes. Amb tota la pena del meu cor, cap país està preparat per acollir aquesta massa de persones que ens arriben. Només per dir una cosa que afegeixo abans. Jo crec que faria competències interculturals com a element necessari per tots els currículums en aquests àmbits. I sobre la reflexió que fa aquesta persona, a mi m'agradaria defensar també el dret a no migrar, és a dir, el dret a quedar-se cadascú a casa seva, i el dret de no migrar vol dir canviar el món i les relacions internacionals tal com les tenim avui en dia. Si dediquéssim els mateixos esforços que dediquem a posar valles, posar instruments de control, a desenvolupar unes relacions internacionals més iguals, més equitatives, i potser és més utòpic el que dic, però en realitat, si ens hi posem, potser algun canvi estructural podríem fer, igual la gent no hauria de voler sortir de casa seva. Al final, en qualsevol cas, mentre la gent arribi, com a estats i societats democràtiques, estem obligats i obligades a complir uns mínims. I això no es pot discutir, perquè si comencem a discutir això, els límits es trenquen i acabarem sent societats no democràtiques. Bé, hi ha una altra pregunta també de currículum acadèmic. Vinculat a la formació superior, com màsters i postgraus, quines són les àrees estratègiques en les que penseu s'hauria de reforçar els professionals? De fet, és molt semblant a l'anterior. Si voleu afegir algun element, tot dit, en aquest punt. Bé, estem arribant a l'horari previst d'intervenció. Deixeu-me fer una pregunta, com a periodista, és una pulsió malaltissa que hi ha. A l'aconteixement darrer del Polisari, el reconeixement per part d'Espanya en el Marroc d'una situació de regionalització autonòmica dels territoris del Polisari, en fi, el canvi de política espanyola en aquest terreny, això em sembla que la gent m'havia llegit alguna vegada. En tot el drama que heu explicat, s'hi afegeix un altre, i és l'immigrant com instrument, eina de batalla diplomàtica, que això ja potser no estava previst fa 20 anys, no? Lamentablement estava previst i estava escrit, que això és el més trist. Aquesta idea de convertir, instrumentalitzar les persones migrants i refugiades no és nova, ha passat. Es poden posar casos, fins i tot, per exemple, les específiques normatives que tenia el govern d'Estats Units en relació a la població cubana, perquè era una manera d'intentar desestabilitzar el règim i tot. N'hi ha molts exemples i el sud-est asiàtic també n'està ple. Jo crec que abans, quan dèiem els costos de l'externalització, els costos de dir-li a un altre país que controli les teves fronteres, parlàvem del preu que es pot posar. Jo estic segura que aquest no és només el preu, però hi ha una part del preu que té a veure amb el control migratori. I aquest és una reflexió que hem de tenir clara, que hem de saber que si nosaltres seguim amb aquesta obsessió pel control de les fronteres, que ja hem vist que, a més, no només no és productiu ni eficient, sinó que bàsicament genera morts i vulneració de drets de persones, el que estem posant a sobre la taula és que les demandes dels altres cada cop seran més exigents i segurament cada cop ens afectaran més a coses que pensàvem que no veuríem. Bé, per acabar només hi ha una Nàdia que demana si hi ha algun informe estadístic sobre persones que migren per mar i el percentatge d'aquestes que arriben o acaben en naufragi. Podeu donar alguna referència? Jo sempre consulto i aconsello, recomano la pàgina del col·lectiu Caminando Fronteras.
ho teniu, ho fiqueu a internet, Caminando Fronteras, allà teniu les estadístiques, les slides ben fetes, és a dir, el col·lectiu de l'Helena Maleno està en contacte amb les comunitats en trànsit i coneix, és qui pot fer una valoració més ajustada de les persones que en aquest moment prenen el risc de les seves vides d'intentar arribar, creuar, sigui el Mediterrani, desgraciadament més freqüentment l'Atlàntic, per construir un projecte de vida diferent al que tenen al continent africà. Jo afegiria un que es diu Missing Migrants, que és una iniciativa de la OIM. Ho dic perquè és veritat que des de la societat civil es fa molt bona feina recollint aquestes dades i s'han de fer servir, però moltes vegades també és veritat que les dades estan fetes servir també per enviar alguns missatges concrets. Missing Migrants, que és de la OIM, és zero sospitosa d'intentar fer-re contra els estats. I això ens demostra dues coses. Primer, que les dades que diuen segurament són menys de les que realment hi ha. Llavors, jo la recomanaria també com a referència. Com a contrast. Bé, complir-los amb l'horari previst, he penalitzat alguna pregunta de persones de la pròpia Fundació, espero que em disculpin. A mi només em toca agrair l'assistència virtual de les persones que ens estan escoltant i, sobretot, òbviament, la intervenció dels ponents, que ha estat brillant conceptualment i molt precisa en els punts, diguem-ne, que es havien de tractar. Per tant, hem passat una bona estona amb un mal assumpte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. I en nom també de la Fundació voldria agrair a la Gemma Pinyol Jiménez i a l'Àlvar Sánchez per la seva participació en aquest fòrum. També agrair al públic i també agrair a l'equip de comunicació de la Fundació Pere Tarrés que ha fet possible aquest fòrum des de molts nivells, no? Ara em resta només convidar-vos a tots al proper Fòrum Social Pere Tarrés, que tindrà lloc el dimecres dia 6 d'abril a les 12 hores del migdia amb el conseller d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya, en Roger Torrent. Serà en format híbrid, per tant, hi haurà una part presencial aquí a la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull, al carrer Sant Aló 37, i una altra part que serà virtual pels qui es puguin connectar. I rebreu avui mateix la invitació de cara que pugueu també gaudir d'aquest fòrum. Novament, moltes gràcies a tot i us desitgem el millor. Que vagi molt bé.